Els claretians de la província de Sant Pau celebrarem en aquest mes d'agost, del dia 1 al 8, el primer capítol provincial. El celebrarem a la Casa d'Espiritualitat i Casa Mare de Vic, seu de la fundació de la congregació i que està dintre del terreny i del territori de la nostra província. Ho farem després d'haver aplaçat el capítol, que havia d'haver estat celebrat del 26 de desembre al 3 de gener passats, però la situació en aquell moment de context de Covid, de situació d'improcedència a reunir-se, grans grups procedents de diferents llocs i les circumstàncies de prudència van portar 2 dies abans a aplaçar-lo definitivament. Aquest temps que hem tingut de més, aquest temps d'escreix que ens ha regalat quan el capítol havíem d'haver-lo celebrat i per tant havíem ja preparat tot el que el capítol ens requeria, ens ha donat una oportunitat de tenir un espai més on poder afrontar alguns moments de diàlegs, poder afrontar encara alguna trobada en algun camp pastoral, de pastoral juvenil, de parròquies a nivell de província, amb responsables d'alguns llocs, etc., per poder anar aprofundint algun aspecte i de proporcionar-nos, en temps de Covid havia estat impossible i encara que ara no ho hem fet físicament, proporcionar-nos ocasió d'algunes trobades online de diàleg, no d'un tema sinó de diàleg, de coneixença a nivell dels claretians de la província. Crec que tot això ens ha portat, certament, una riquesa i un plus en aquest temps de preparació i, per tant, a disposar-nos al capítol i al mateix temps ens ha portat la inquietud del que vol dir tenir-ho tot a punt i viure un allargament per aquell pas que necessitem per seguir caminant. Però crec que amb joia ho hem viscut i ho hem hagut d'acceptar com tota la societat ha hagut d'acceptar les condicions del Covid. El repte del capítol, podem insuar, el govern haurà d'afrontar les circumstàncies que li toqui, no? Però, no, el repte, nosaltres hem de pensar que aquest primer capítol, i parlem de primer capítol de la província de Sant Pau. Recordem que la província de Sant Pau va ser erigida el juny de l'any 2019 i va néixer l'1 de gener del 2020. Estem parlant d'una província, per tant, que ha fet els primers passos com a organització provincial. No obstant així, és una província que conté o que agrupa 4 organismes amb llarga tradició congregacional. La província de Catalunya, seu i lloc de la Fundació Congregacional i, per tant, des dels orígens en camí, la província d'Euskal Herria, centenària, la delegació, en aquell moment, de França i la delegació d'Itàlia, en els seus itineraris, però, en el camí de la congregació, amb la seva variació en els anys, de nomenclatura o de funcionament com a organismes. Per tant, és una nova província formada per veterans organismes claretians en la nostra Europa. Llavors, un dels reptes que aquests anys, i el Covid ens ho ha permès fins on ens ho ha permès, era precisament també engrandir unes relacions de coneixença i de proximitat entre aquests organismes, valorant-nos la tradició i la vivència que cadascun porta i configurant una novetat en aquesta resposta com a organisme avui a Europa. S'ha fet com hem pogut i fins on hem pogut, amb les circumstàncies que ens ha tocat viure en aquests 2 anys i mig. El capítol és el primer capítol, per tant el capítol ha d'afrontar allò que tot capítol amb qualsevol organisme encamina. Quines són les pautes i les orientacions que com a província han de configurar el pròxim sexenni de la vida a la província. Aleshores, el capítol això ha de tindre en compte i ha de tenir en compte a l'hora de la valoració, primera, l'impuls del nostre propi 26è capítol general, amb el lema i el document Arrelats en Crist i audaços en la missió. Per tant, aquest impuls congregacional que tots els organismes han de fer palpable i han de fer vitalitat en els seus llocs i en les seves realitats. L'altre, evidentment, el que és un capítol, oberts a l'esperit, i per tant oberts en el discerniment que l'esperit ens porti, doncs discernir la nostra resposta missionera en aquest pròxim sexenni, en aquesta nostra Europa i a les realitats que abarquen els nostres territoris. Acollint el moment actual que vivim, la nostra pròpia realitat i el nostre repte missioner per anunciar avui l'Evangeli, això fer-ho en el caminar de l'Església, a nivell mundial i en la nostra Europa, fer-ho també en aquest aire de sinodalitat
i en aquest aire d'església que vol viure novetat a nivell del món i que vol respondre a aquesta nostra Europa amb tota la seva realitat social i conflictivitat que també ha d'afrontar amb un missatge de presència, d'esperança i de bona nova, i al mateix temps estar atents en el discerniment a aquelles crides que creiem que avui en els nostres territoris i des dels nostres àmbits provincials ens cerquen, ens demanen respondre avui en realitat a la nostra societat, a la nostra gent i al nostre continent des del nostre servei missioner. Crec que són reptes molt amplis, el capítol ha de discernir i marcar les grans línies. Després vindrà el treball d'afrontar-les. El capítol provincial és l'òrgan més general i més de funcionament que té un organisme religiós, una província religiosa. Per tant, és el que estableix no només l'elecció del seu govern, d'aquells a qui es confia l'animació i la direcció en el pròxim sexenni per la vida provincial, sinó que també n'estableix, havent escoltat, per això tot el procés capitular, i recollint els debats o recollint els àmbits de diàleg i les línies de la congregació, estableix com es configuren i com prenen forma en la nostra província, en aquest cas la província de Sant Pau, doncs aquestes realitats. En el cas del primer capítol provincial de Sant Pau, la comunitat capitular estarà formada per 56 membres. El delegat del pare general, que és el president del capítol, els 5 membres del govern provincial actual, 23 superiors, representant a les 23 comunitats que formen l'organisme, i 28 delegats escollits per tota la província. És a dir, uns hi van per nomenament general, altres pel càrrec o el servei que tenen, i els altres han estat escollits en eleccions provincials. Aquesta és la comunitat, veiem una comunitat ampla, procedent de tots els territoris que abarca la província. Euskal Herria, Catalunya, França, Itàlia i Eslovènia, que Itàlia té una posició. I per tant, amb representativitat de la província i amb un estoc d'edats, anava a dir també, representatiu de la província. Des dels més joves, els mitjans, els més grans. Jo crec que és un bon grup representatiu i vital per poder dibuixar el futur.